En una societat amb la renda bàsica universal s'acabaria el bròquil de la psiquiatrització del Manual de Diagnòstics Estadístics, conegut per les seves sigles DSM. Plantejar una renda bàsica universal en els diferents països del món plantejaria seriosos dubtes sobre l'existència humana? Em pregunto. Èticament és problemàtic. Jo plantejo, què passaria si el fet de que complir els 18 anys tothom, tot tingués o gaudís d'una assignació econòmica incondicional en algun racó del món i posteriorment a tot el món? La primera qüestió em planteja un dubte. S'incrementarien els fluxos migratoris cap a aquell país? Jo crec que sí, perquè en empadronar-se on donen una renda bàsica universal comportaria que molta gent migrés cap a aquell país per qüestions de necessitat vital. La segona qüestió depèn més dels interessos geopolítics, estratègics de diferents països del món, i la qüestió ètica transcendiria estats, tractats, unions, mars i fronteres, com mai hagués passat en el món. Per tant, la renda bàsica universal establiria la redistribució de la riquesa com mai abans. Si sabem que un 1% de la població acapara un 40% de la riquesa del món, això deixaria de ser així. Per ser un món més just i equànim, molt a pesar dels privilegiats, a causa d'un sistema capitalista i neoliberal portat a l'extrem com vivim en el present. El present es caracteritza per un sistema que fa més rics als rics i més pobres als pobres. És el meu parer, i si bé és una utopia dins un món distòpic, ho veig com una visió d'assertivitat econòmica, en favor de la pau i de l'enteniment entre persones, pobles, nacions, estats, societats, sense ser jutjades per la seva capacitat mental o econòmica, sinó pel fet de ser i existir, perquè com diuen alguns, cap ésser humà és il·legal en aquest planeta. La renda bàsica universal afavoreix la coexistència i la pau entre religions, filosofies espirituals, creences, cultures, països i societats més que cap altra política en aquest món global. Per tant, defensar la renda bàsica universal és abans que res defensar els drets humans davant la injustícia i la voràgine del capitalisme més salvatge que vivim en els nostres dies, més amb l'ascens de les visions de dreta, extrema dreta i neoliberalisme punyent. Ho dic en favor de la humanitat. Tan sols això. Perquè això té un cost a nivell de productivitat i de contaminació inversament proporcional a la redistribució de la riquesa i el benestar social per a una població cada vegada més envellida o longeva, que necessita de més recursos per mantenir nivells de vida dignes en els temps que corren. Tornant a la salut mental, com afectaria la renda bàsica universal a la psiquiatrització i politització dels malestars psíquics? Segons ho veig jo. Havent resolt el problema econòmic, la redistribució de la riquesa a la renda bàsica universal contribuiria positivament a millorar el benestar psicosocial de la població. No és necessària la classificació de diagnòstics psiquiàtrics ni la categorització de tipus de persones. Fonts inesgotables d'estigma en una societat que deixi de premiar la meritocràcia en favor de la humanitat i la seva diversitat psicosocial. Fins aquí arribo. M'estimo a mi mateix, igual que us estimo a vosaltres. Gràcies per arribar fins aquí. Deixa'm el teu bon like, difon a les xarxes si vols, i gràcies per arribar fins aquí. Fins la propera.